Hola, nois i noies, espero que esteu molt bé. Jo vos vaig a proposar un joc, carreres de taps. Què necessitem? Un tap d'una ampolla, un per a cada jugador i els cordons de les bambes. Amb els cordons de les bambes farem un camí. I què és el que hem de fer en aquest camí? Molt fàcil. El nostre tap ha d'anar des de l'inici fins al final, sense sortir del camí, clar. Esteu preparats? Jo he guanyat. I vosaltres? Recordeu que podeu jugar amb més persones, amb el vostre germà o germana, amb els vostres pares i fins i tot amb els avis. Molts, molts petons!